Temps era temps, hi havia un país, el més bonic del món. Però un dia fred d'hivern, un ogre lleig i ferotge trencà aquella pau. I aquell ogre lleig, molt lleig, sempre està menjant cavall. M'agrades, la la la, com m'agrades, la la la. I m'agrades tant, que amb tu jo em vull casar. I com m'agrades, la la la. I el meu cor batega fort si et tinc a prop. Abandonat, i el meu únic amic res més que un gat. La meva sort s'ha acabat. Què faré si el meu germà té el molí? Què faré si l'altre l'has deixat? Vet aquí, què faig amb un gat? Jo t'ho diré, escolta'm bé, un gat és un tresor si el cuides t'omple de vida i t'omple el sang. Més val tenir un gat que no tenir res. 1, 2, 3, 4! Jo he trobat el meu príncep. Jo la meva princesa estic de sort. Jo he vençut una fera. Hem format un equip de bons amics. 1, 2, 3,